Per donar resposta a la demanda d'educació musical i amb la voluntat de formar nous talents al Baix Berguedà, el curs 1991-1992 va començar a funcionar l'Escola Municipal de Música de Puig. En aquests 25 anys, l'escola ha anat creixent de manera gradual tant en nombre d'alumnes com en equipament, mantenint l'esperit de servei des del primer dia. Fa 25 anys érem 80 alumnes, vam començar al carrer Major, amb una casa que era, bueno, una mica vella. Vam passar després pel convent de les monges. Quan vam venir aquí a aquesta escola érem 150 alumnes i ara en som 260. Per tant, l'escola ha crescut. I el que hem fet amb aquests anys, doncs, és anar obrint l'escola a la gent del poble. Participem molt amb les festes locals. També obrim l'escola a través de tallers amb gent que poder no sap música però que vol gaudir una mica fent-ne. I hem fet tallers per petits, per música per créixer, tallers de guitarra, tallers de gospel, i així anem obrint l'escola amb la gent del poble. Per un poble petit com Puig-reig, mantenir l'escola en funcionament requereix un esforç considerable i per això, per l'Ajuntament, és vital la transformació de l'escola en un centre de referència que permeti col·laborar amb altres municipis per impulsar l'educació musical. L'any passat vam fer un acord amb l'Ajuntament de Gironella perquè creiem que era necessari per la continuació d'aquesta escola fer una aula associada a Gironella i que realment el que està fent és donar molt bons fruits i creiem que està funcionant correctament amb l'idea que realment teníem, que era poder aprofitar a tots els alumnes de Gironella i que realment es poguessin fer classes allà com a aula associada i que, a més, l'Ajuntament s'avenís a realment a col·laborar com a Ajuntament amb les despeses dels seus alumnes. Els actes de celebració dels 25 anys de l'escola van començar el mes de setembre passat amb la programació ininterrompuda per cada dia 25 de cada mes d'un concert de petit format d'alumnes i professors del centre. Ara, a poc més d'un mes i mig d'acabar el curs acadèmic, arriben els actes centrals de la celebració que començarà aquest diumenge amb l'espectacle Ens fem grans i que en el marc de la cantata primaveral de cada any Puig-reig canta comptarà amb la presència de més de 300 cantaires de l'escola i els centres d'atenció primària de Puig-reig que serà Serres i Gironella, i també dels instituts del Baix Berguedà. L'Escola de Música serà també la gran protagonista de la Festa Major, que celebrarà el primer cap de setmana de juny, on seran els encarregats de fer el pregó i estrenaran el musical Charlie i la fàbrica de xocolata, a més d'estar presents en una exposició retrospectiva de fotografies de la història de l'escola a la biblioteca. Per tancar aquest curs acadèmic tan especial, el dia 11 de juny es farà el concert de final de curs i a finals del mateix mes els alumnes s'aniran de gira de concerts al sud de França, tot un premi per als estudiants del Centre d'Aprenentatge Musical del Baix Berguedà.